municipi com Meliana, quines són les claus per a mantenir l'equilibri que sempre es parlen d'aquestes qüestions en la qüestió de la gestió de l'aigua, de la gestió hídrica? Endavant, Amparo. Bona vesprada, molt agraïda per haver comptat amb mi. A veure, nosaltres actualment no tenim un problema de reg, no en tenim perquè, clar, la sequera sabem sempre que és cíclica i ara estem en un cicle en el que sí que tenim aigua. De fet, el nivell freàtic nostre ara està pujant i tenim algun problema en alguna finca que està entrant aigua. El nostre abastiment d'aigua ve per la sequia de Montcada, i ara totes les setmanes ens entra l'aigua, Meliana concretament és el dimecres, i la veritat és que va molt bé. La xarxa de séquies, l'horta mil·lenària, tot ho tenim un poc encaixat. També és de veres que sabem que això tard o prompte canviarà altra vegada el cicle de sequera perquè és el de sempre, és el normal i el que ha passat històricament. Nosaltres, a principis del segle passat, els llauradors van dedicar a invertir molts recursos per a canviar les nòries per motors de socors. I en un moment donat, tirar mà d'aquest motor per a quan no ve l'aulla de reg, per a que tens una planta i l'hortalissa no és com un arbrat, has de plantar has de regar en el moment que plantes. Així que sí que és de veres que han estat invertint els llauradors en que aquests motors estiguen funcionant. Ara es fiquen menys, ja t'he dit, perquè totes les setmanes entra aulla de reg, al ser tanda, és gratuïta, evidentment, i tens que seguir el torn que te toca, perquè ja sabem que tot el tema del reg en les sèquies i d'això és algo molt especial i molt d'ací. Ara és de veres que s'està abandonant també molta terra, que això ens està preocupant una miqueta, perquè els motors, per tant, hi ha menys llauradors que puguen fer front a totes les despeses. Una altra qüestió important, sobretot si parlem d'agricultura com un sector damnificat, és un sector protagonista, sens dubte, d'aquestes problemàtiques que estem tractant, i ahir entren les ajudes, les accions públiques i sobretot les ajudes. N'hi ha una demanda quasi històrica en algunes zones del territori valencià que demanen més atenció, em referís naturalment a la PAC, com les ajudes referents i les ajudes europees a l'agricultura, al camp. N'hi ha una demanda de parar més atenció en les qüestions, en els reptes que estan per vindre. Pot ser que no siguin unes problemàtiques, però ningú s'escapa al canvi climàtic i sabem que estan directament relacionades sequera i desertificació. Es demanda també més ajudes, en este cas, enfocades a aquests dos reptes, a la sequera, a la manca de recursos hídrics. Compartisses aquesta lectura, la necessitat de fer un èmfasi, de posar més pes en aquestes accions cap a la gestió de l'aigua, en mitigar el risc de sequera i desertificació? Opine que l'agricultura és el que ens ompliguem tots la boca, però la que després no s'ha de donar ninguna solució. Estem veient que el llaurador, la seva activitat no té sostre. Entonces patís molt de sol, molta aigua, ho patís tot, perquè ho té tot en l'aire. Això és una cosa que des de supramunicipals hauran de donar-se compte de que hi ha que crear com una... Tindre-ho clar, vull dir, no tingues que estar demanant des d'un ajuntament fer una moció perquè ara hi ha hagut sequera i el llaurador ha tingut que invertir més diners en ficar en marxa el motor, en no sé què, s'ha perdut collita, o al contrari, ha plogut torrencialment i ho ha inundat tot i t'ho ha podrit. Això hauria de ser una cosa que hauria d'estar ja clar d'entrar. Això hauria d'anar en les bases anuals del Ministeri i de la Conselleria d'Agricultura. Vull dir, a mi me dona igual. Pense que sí que el llaurador necessitaria ajuda directa perquè, a més, si un llaurador manté la terra i manté la vegetació, així perquè tenim hortalissa, però te'n vas un poc més amunt i són arbrats. Si tot això ho mantens, és molt més fàcil. No hi ha inundacions quan plou massa, perquè tot se va xuplant, se va frenant. L'agricultura és la gran oblidada en tots els aspectes que passen. Ha passat ara la pandèmia, quan plou, quan no plou,
i no ens adonem la important que és per a nosaltres i per al medi ambient. Que l'agricultura nostra, la del costat de casa, se puga mantindre i s'ajude això com en ajudes directes als llaboradors, evidentment. Mantenim un medi ambient ben xulo, que és el que se vol, que tot el món passeig, i veig aquí el verd i bonic que està, però això té un esforç que no es compensa després en els preus que li se paguen a aquest llaurador. Per tant, jo crec que ficar, sí, el territori, i preservem el territori, la part, tot el que vulguem, val? Però a part damunt del territori hi ha algú, que és un llaurador i una llauradora, que viuen d'això. I han de poder viure i sobreviure dignament, com toca, com qualsevol persona que estiguem treballant en qualsevol altre tipus d'ofici. En la diferència de que ells ho tenen tot en l'aire. Entonces, jo crec que ahí tindrem que començar a interioritzar un poc què és l'agricultura i què afecta qualsevol canvi climàtic, qualsevol canvi, el que siga, me dona igual. Quines recomanacions o quines idees hauríem de tindre clares, no? Per tal també d'afrontar aquesta situació d'aquestes problemàtiques que al final ens afecten a tots, no només a l'agricultura, a tota la societat. Quins valors hauríem de tindre en compte a l'hora també de fer un bon ús dels recursos hídrics? Jo crec que els ajuntaments hauríem de donar resposta clara i donant això, el que se fixen que tu estàs fent, no vull jo sols manar-ho, haurien de tindre, és que és una idea un poc, parlant l'altre dia amb l'alcalde de Meliana, com unes bases de replegament d'aigua com internes en el que poguera estar baix de qualsevol carrer, que ahir tu tingueres, quan hi ha un excés d'aigua, un dipòsit en el que quan vaig a vindre el problema cíclic de la sequera, poder tirar-me tota l'aigua que estem fent de la separació d'aigües, aquesta aigua clareta que ix, quan ja l'has tractat, això hauria d'anar, no sé, a regar els jardins, a fer mil coses del dia a dia, que sembla que no, però al cap de tu vas sumant i són molts litres els que poden haver. I en quant a la resta de la ciutadania, per a mi hauria de ser una assignatura des que entren els xiquets en infantil. Com tenen que cuidar el planeta, el medi ambient, l'aigua, tot el que comporta. Vull dir, els recursos són finits i si els esgotem, després no tenim un altre lloc on anar a viure. Ens quedarem sense. Entonces, des de chiquininos, la llavoreta que vas ficant ahí, quan siguin majors, a part els xiquets van a casa i els ho diuen els papàs i mamàs, els iaios, vull dir, serà una cosa que portaran ells interioritzat i ho exportaran a les seues famílies. Si voldries afegir alguna qüestió, alguna idea més que consideres interessant per el tema que estem tractant des de la vostra experiència. Hem de defensar el lloc on vivim, una horta mil·lenària en una xarxa de reg que és única. De fet, la CIPAM, ens van concedir territori CIPAM, la FAO en el 2019. Això vol dir alguna cosa, però no té que quedar sols en un títol que tenim. I això n'hi haurà que mantindre-ho i potenciar-ho. I la xarxa de sèquies n'hi haurà que ajudar a que es mantinguen netes, arreglades, que aquesta horta se mantinga com? Doncs això, jo crec que haurem de, quan tinguem un excés d'aigua, guardar-la, doncs això, que no guardar quan té, no menjar quan vol, doncs això és el mateix. I no han de despilfarrar quan tinguem un excés perquè després passa el que passa. Nosaltres ens passa el Barranquet també, que és un lloc inundable del poble, vull dir que tenim de tot, i la mar la tenim al costat, que també és cert que fa falta que arribi aigua a la mar, perquè també s'ha de rentar, perquè també s'ha de fer tot això, però hem de ser conscients tots que és un problema greu i un problema que acabarà afectant-nos a tots. Fer les coses sostenibles en la major mida que possible, cadascú des de sa casa, des del lloc on treballa, diguen els seus xiquets, el que estàvem parlant abans. Jo crec que tenim un repte, és que estem un poc conscienciats en el tema, tenim un repte molt important i de difusió al resto de la societat perquè s'ho crega també. I ahí crec que hi ha que invertir esforços tant de divulgació com econòmics per a mantindre totes les xarxes que tenim en bones condicions per a que en moments puntuals de problema
poder donar una fàcil solució o una pronta solució.